Els Vercel van presentar el diumenge 3 de febrer a la sala Can Barrades de l'Hospitalet de Llobregat el seu nou treball titulat Sàmara. Dintre del cicle Bernassans, la formació dels alcoians Carles Llinares i Alfons Olmo, amb el suport d'un audiovisual projectat al fons de l'escenari, van repassar cançons tant d'aquest treball com també algunes del País Viatge, editat ara fa 2 anys. Somnis que trenquen prejudicis, els ports fins les fronteres, bromera de font, espais, precipicis, la distància justa, veure la mar des de muntanya, veure la flora, l'Ameler. El gessamí i el rebredor d'aquest jardí, els cossiols al terra. Anem a començar este segon viatge de Vercel. Aquest és el primer dia i com dia eixa sàmara comença a volar. És la primera presa de contacte que tenim i esperem que us agradi molt. Hem fet una incursió en el nostre poble i alhora hem introduït una variable, la variable del temps, perquè en l'anterior treball, el País Viatge, fèiem un recorregut físic i ara introduïm això.